Heu vist que viu han fet els nens i nenes de Terce? Sí, és veritat, però ara li toca els nens i nenes de la classe dels cuiners i cuineres. Què faran la cançó de Little Snowflake, que tracta d'uns petits flocs de neu? I Amanda, no t'oblidis que després faran un poema que es diu L'hivern. Que tracta de que arriba l'hivern i tenim que començar a posar-nos la roba d'hivern. Endavant, cuiners i cuineres! So tall.